Avui parlarem sobre la Badalona Ibèrica. La Badalona Ibèrica l'hem de situar al poblat ibèric de Can Buscar, sobre un turonet des del qual s'abasta una bona vista de la vall del Canyet o de la Murtra, territori on es desenvolupava la vida de Vallítolo. A la part alta de la conca, dominant la vessant vallesana, hi tenim l'important òpidum del Puig Castellà de Santa Coloma de Gramenet i el poblat de les maleses de Montcada i Reixac. Ara passem a les imatges dels escrits ibèrics trobats a Badalona. Vallítolo és el nom de la ciutat en ibèric. El tenim aquí escrit, Vallítolo. Veiem com Vallítolo, com Tolobi, Tolosa i Labi Tolosa fan referència a Tolis, ressorgiment d'aigües o fonts, i Vall a ribera, conca o vall. La conca del Toll seria la traducció de Vallítolo. La I tancada de Vallítolo va passar a E, que va fer que la primera O de Tolo passés a U. Així, escrit en llatí, va ser Vaetulo. Amb el temps, en afegir el sufix romà ona, amb l'accent sobre la O, es van assimilar les vocals anteriors en A i es va sonoritzar la T en D. Resultat, Badalona. Tenim aquí una fotografia del poblat ibèric del turó de Can Buscar, que seria el nucli de la conca del Canyet. El riu Besòs. El geògraf Pomponi Mela, en la seva descripció de la costa, va anomenar el riu Besòs amb el nom de la ciutat, Parva Flumina Vaetulo Juxta Jovis Muntem. El Besòs arribava fins a tocar la muntanya de Montjuïc. La gola del riu es va fer servir de port. La part marítima de Badalona, des de l'Ajuntament fins al mar, eren maresmes habitades per gent pescadora. El Besòs, documentat Baesuki, possible etimologia de Baisoko, que signifiquen sots de riu, de pressió, un pou, quan calia passar el riu es feia a través d'un vigilant atent en saber els clots que s'hi feien. Ara tenim una moneda de coure de Vallítolo. Amb aquesta moneda hi podem veure uns signes ibèrics, a part del nom de Vallítolo, que donen el valor que té aquesta moneda, que en aquest cas és una B ibèrica amb 2. La moneda té marcat un valor, doncs, B2, que són dos certesis. Un certesi són uns dos asos i mig, valor assegurat per l'estat de Roma. Dos certesis són 5 asos i amb un as es podia comprar un pa. Ara tenim aquí el nom de Vallítolo escrit sobre una àncora. És el cep d'una àncora de plom, aquesta d'aquí, que fa 77 centímetres, on el pal o canya estava ficat i fos dins de la caixa del mig. Procedeix de la col·lecció Esteve Guerra, d'objectes subaquàtics. Són dues escriptures a cada una de les cares del braç, fetes prèviament amb una matriu. Probablement també seria el nom de la barca. Ara, una peça de plom que és un segell o una mostra. Veiem aquí la imatge que hi ha dos rètols. És un plom de 265 grams, com a segell o mostra que es podrien col·locar sobre ceràmiques. Pel forat que es veu, estaria penjat en algun lloc. En els dos cartells posa el mateix nom, Ayun i Udun. El de sota està escrit al revés, nom personal bimembre, o sigui, com un nom i cognom. En aquest cas, Ayo en basc és desitjat, i Udun significa població. I ara un escrit sobre una tapadora de ceràmica. Aquí hi veiem que són unes lletres entrellaçades, que es pot llegir Yun. És una marca de propietari o d'autor, corresponent a un nom personal o a una divinitat, com era la deessa Yunstir.
i també escrit en una patera de ceràmica on trobem aquest nom en forma rodona que seria el cul de la ceràmica. I podem llegir garganti. En català, un garganter és un xerraire, però és una marca de propietat. I tenim aquí una primera estela funerària. El difunt, que està escrit aquí, es deia Acanus, que és un nom bimembre. Acanus, igual que vale nos, osta nos, turi nos. Nos, en basc, nos noits, vol dir d'on, sufix de procedència. Hi ha constància d'una ciutat dita Acari, que significa en lloc de cabres. Una moneda ens ho indica, Acari Zelir, que significa plata d'Acari. Al Maresme tenim Cabrera de Mar. No necessàriament hauria de ser aquesta ciutat. I ara, dues esteles de defunció que possiblement són familiars. A la primera, aquesta de l'esquerra, hi trobem un nom amb hivern, que és Nalbe Biur Arnai, que aquí a sota ho veiem escrit, que significa heus aquí Nalbe Biur, que és el difunt. El de la dreta, aquí ens diu que hi ha unes fletxes, o unes llances, millor dit, i l'escrit. I aquí hi podem llegir Banduin ni Nalbe Biur Evanin, que significa estela de Nalbe Biur dedicada a Banduin, i Banduin és el difunt. El dedicat Nalbe Biur podria ser el fill de Banduin, però no necessàriament Evan vol dir fill. Pel dibuix de les esteles amb llances incorporades, el fill pensaria que el seu pare Banduin havia estat una persona important, nom que en llatí va passar a ser Mandoni. Quan el fill va morir, a l'estela no li van posar cap adornament. Evan és escrit en una estela, significa que és una notificació, un memorial. En un escrit sobre ceràmica, Evantin és una confirmació. Aquí tenim un exemple. Evantin que ho sé quide justir banquide, que confirma que l'oferiment d'aquesta ceràmica que en parla és per igual a Keuse i a Justir, o sigui, a la ciutat de Zeusa i també a la deessa Justir. Aquestes dues esteles es van trobar que formaven part d'una claveguera, que els romans la van fer servir. I aquí tenim el poblat ibèric del Puig Castellà, de Santa Coloma de Gramenet. Veiem la importància d'aquest òpidum sobre la vall del Canyet, que es podia veure al Vallès i al Barcelonès i que estaria present en la vida de tots els habitants de Baïto. A la dreta tenim un pes trobat en aquest lloc, un pes escrit en hivern, que ho tenim representat aquí, que ens diu Ustain Abar Arban, que significa que és un pes d'una lliura. Seria el pes oficial del poblat, que pesa 424 grams. Ustain és el pes, en basc se'n diu stun. Abar significa lliure, que forma part del sistema de pesos a Oki, que és una lliure, una onça i una unitat, que corresponen a 400 grams, a 40 grams i a 4 grams, que és el sistema que existia per pesar la plata, l'argent. I per finalitzar, tenim aquí una vista de Badalona i el mar, que en hivern seria Baítolo que undar. I això és tot. Gràcies.